Portem una pregunta sobre el transport públic. El passat 21 de setembre es va fer el canvi d'horaris amb la reducció de freqüències i això està generant una situació crítica. Els autobusos van a tope i en ocasions els usuaris esperen fins una hora. Fa que els usuaris estiguen molt enfadats, tinguin que sortir de casa potser hora i mitja abans per arribar al seu lloc de treball. Tenen previst potser parlar en els alcaldes de Penyíscola i en el de Vinaròs per a demanar, ja que afecta a les tres localitats, per a demanar este transport públic digne a la nostra zona? Bueno, li contestaré perquè nosaltres el que han fet ha sigut directament la gestió, no els alcaldes, perquè els alcaldes no posen autobusos, sinó en la companyia que posa els autobusos. Una de cal i una d'arena. El primer que no ho sé perquè ha tingut que anar parlant Autos Mediterráneo, perquè jo el que vaig dir va ser que si es podien ficar els tres alcaldes en contacte per anar a Generalitat, vull dir, se ho podria haver estalviat i haguera pogut anar a Generalitat directament. Faran alguna cosa, aniran a parlar amb Vinaròs i en Penyíscola, com els han dit, però és un prec realment, per favor, facin alguna cosa, perquè penso que la vida de la ciutadania, vull dir, moltíssima gent ho agrairia i penso que milloraria moltíssim el que és la mobilitat i la comunicació entre els municipis, que penso que és algo molt important que ens atany als tres municipis, que això estiga ben fet i com toqui i que siga de qualitat. Bé, ja està. Jo crec que és un tema, i creia que era un tema que era dels tres municipis, no només de Benicarló. Per això em vaig posar en contacte. Que tots els s'ha dirigit a vostès. A mi ningú m'ha vingut a mi. No dudo que estigui el problema, però tots els s'ha dirigit a vostès. A mi no m'ha vingut ningú en aquest problema. Jo viatjo en tren i tal, i ningú m'ha vingut en aquest problema. Me sorprèn que tot el món acudisca a vostès en aquest problema. Entonces, entre els tres vam decidir prendre agafar hora en el director general de transports, que és el que té la paella, Hotel Mànec de la paella, diguéssim, en aquest sentit, i concretament d'aquí uns 10 o 12 dies tenim reunió en el director general de transports en el qual ens posarem que no pot ser que els autobusos de Benicarló, Vinaròs, Penyíscola vagin cada mitja hora en certs moments que inclús tenim molt de turisme en esta zona.